Ataquem el punt 7 del temari, anem a treballar les escales, que no deixen de ser una aplicació pràctica dels problemes de proporcionalitat directa. Començarem amb una activitat pràctica en la qual el que farem serà, a partir d'una sèrie de ninos, completar aquesta taula d'aquí. Mesurarem la longitud del nino i mesurarem la nostra alçada. A partir d'aquí calcularem la raó i la constant, la raó entre la meva alçada i l'alçada del nino, i calcularem a quina escala estan fetes aquestes figures. Després treballarem a la inversa. Partirem d'uns cotxes, dels quals coneixem la seva escala, i la idea seria que, coneixent la seva escala, siguem capaços de calcular quan valdria l'alçada, l'amplada i la llargada d'un cotxe com aquests a la realitat. A partir de la realització d'aquestes dues activitats pràctiques, anem a posar un exemple d'un problema típic d'escales. Diu, el plànol d'una habitació està fet a escala 1:200. El plànol, l'amplada de l'habitació, té una longitud de 1,25 centímetres. Quina longitud té en realitat? La clau d'aquest exercici és saber llegir això d'aquí, escala 1:200. Què vol dir una escala 1:200? Vol dir que un centímetre del plànol són 200 centímetres a la realitat. Molt bé, sabut això, sabem que l'amplada de l'habitació al plànol és de 1,25 centímetres, podem plantejar les nostres dades i resoldre a través de proporcionalitat directa. Nosaltres sabem que un centímetre del plànol són 200 centímetres en la realitat. Tenim ara 1,25 centímetres del plànol que correspon a l'amplada de l'habitació, seran x centímetres a la realitat. Plantegem les proporcions, 200 centímetres reals és 1 centímetre del plànol, x centímetres reals 1,25 centímetres del plànol. I fem producte de creuats, x serà igual a 200 per 1,25 dividit entre 1, la qual cosa ens donaria 250 centímetres, que passat a metres per fer-nos una idea millor, ens donarien 2,5 metres. Ja podem donar resposta. L'habitació té una amplada de 2,5 metres. Doncs fins aquí el tema d'escales. Al proper punt del temari farem una activitat pràctica.